La Plataforma en Defensa de les Pensions Públiques i els Drets de la Gent Gran va organitzar aquest dissabte una cercavila sorollosa a la pista poliesportiva del barri del Xup. Una performance que tenia com a objectiu reivindicar la residència pública de Manresa, una opció que els participants de l'associació porten reclamant molts anys i que consideren que és de màxima prioritat a l'hora de garantir els drets d'una part de la població. La multitud va sortir de la pista a les 11 del matí i van enfilar un recorregut que va acabar al solar previst per la residència. Al llarg del camí van carregar una cadira que després van arrelar al lloc on s'hauria d'haver col·locat la primera pedra de la construcció. Si s'hagués complert el calendari, avui aquesta residència ja estaria en funcionament. A la primavera havia d'estar a punt inicial, és a dir, zero, perquè l'Ajuntament no ha complert els acords que havia adquirit. I en aquests 4 anys, en 2 ocasions, es va organitzar 2 taules rodones a la qual hi van participar totes les organitzacions polítiques que es presentaven a les eleccions per la tranquil·litat de la zona i la proximitat amb el barri del Xup. Per tant, la construcció de la residència per a gent gran serà possible de forma immediata, sense necessitat de modificar el planejament vigent. Són paraules textuals que van dir fa 4 anys, ja veieu avui com estem, i ja veieu aquest discurs canviant que fa 15 dies doncs ens va voler encerronar. La concentració va barrejar la reivindicació amb la festivitat. Tant és així que va comptar amb la col·laboració dels tabalers de Xàldiga i els gegants i capgrossos del Xup, que es van sumar a la protesta tot dansant pels camins per on va passar la performance. Víctor Feliu va afirmar que recentment van tenir una conversa amb l'Ajuntament, que els va expressar la seva voluntat de construir la residència en una altra ubicació. Fa 15 dies vam tenir una reunió amb l'Ajuntament. La reunió de l'Ajuntament havia un compartit. L'alcalde Marc Moloi, els tinents d'alcalde Àngel Valentí del PSC, Joan Vila d'Impulsem Manresa, la regidora de Drets Socials Maria Noms, i ens han canviat el seu discurs. Ens l'han canviat. Parlen textualment de, aquí en aquest solar, d'un producte públic que podrien ser habitatges socials. I que la residència, doncs, ja buscarien un altre solar dels que té l'Ajuntament a Manresa. Evidentment, nosaltres parlant amb la ciutat de Vins del Xup i la plataforma mateix no hi estem d'acord. Fa pràcticament 4 anys del compromís de l'Ajuntament de construir una residència pública de 90 places a aquest barri manresà. Tot i la promesa, l'associació considera que l'Ajuntament de Manresa va deixar passar el temps sense declaracions ni mencions al respecte.